L'escàndol dels motors dièsel de Volkswagen amenaça el futur del grup i del sector europeu de l'automoció, la salut de les persones i els drets dels consumidors. El gegant alemany es prepara per a milions de reclamacions a tot el món. Jo ara no em sentiria bé si aquest cotxe contaminés més. Em sentiria una mica en part responsable. Amb la qual cosa, sí, no és el que he comprat. A mi el que em van dir i el que jo volia comprar és diferent. Castell del Remei és un dels cellers més grans de la DO Costers del Segre i de Catalunya. N'entrevistem el propietari, Tomàs Cosiner, al capdavant també de produccions més petites de vi de qualitat que exporta per tot el món. I els explicarem com el Festival de Cinema Fantàstic de Sitges allarga la temporada d'estiu d'aquesta població turística i com s'està convertint també en un espai de trobada de creadors i inversors. Hola, benvinguts a Valor Afegit. L'escàndol de Volkswagen ha decebut milions de consumidors que han vist com els nivells d'emissions contaminants dels seus vehicles no només no es complien, sinó que deliberadament s'havien manipulat. Un frau que afecta una de les grans companyies automobilístiques del món, però que també posa en qüestió l'aposta de tot el sector a Europa pel motor dièsel. La incertesa sobre el futur de Volkswagen pot afectar directament les inversions a SEAT, la filial espanyola del grup, amb milers de treballadors a Catalunya. Cada dia a 8:45 del matí, Toni Pons agafa el seu cotxe per anar a la feina. És un Volkswagen Beetle, la versió actualitzada dels escarbats que van començar a circular el 1938 a Alemanya. Un cotxe simbòlic per a un moment dramàtic del primer grup automobilístic europeu, que aspirava a ser líder mundial. El vam comprar al gener del 2013. Precisament va ser el regal de Reis per la meva dona, que era un cotxe que li agradava molt i vam decidir per aquest. El va triar ella. Abans havia tingut benzina, certament, i vam canviar a dièsel perquè va haver-hi un moment, jo no soc tècnic amb això, però va haver-hi un moment que els motors dièsel ja van deixar de semblar de dièsels, és a dir, i la fiabilitat, els que ja en tenen deien que tenia una fiabilitat mecànica superior, amb la qual cosa el vam buscar directament dièsel. Evidentment, si li han fet algun tipus de trucatge en aquest motor que per reduir menys o el que sigui, m'imagino que quan se li tregui aquesta peça o aquest software, aquest malware que fa que contamini menys, m'imagino que hi haurà una repercussió respecte al consum o respecte a les prestacions del vehicle, no? El que em crearà és una situació de sentir-me enganyat, perquè, clar, si jo vaig comprar un cotxe pensant que tenia unes prestacions, pensant que m'interessa el medi ambient també, i evidentment la contaminació que pugui provocar el cotxe també és una qüestió que m'afecta. Jo ara no em sentiria bé si aquest cotxe contaminés més, em sentiria una mica en part responsable, amb la qual cosa sí, no és el que he comprat. A mi el que em van dir i el que jo volia comprar és diferent, és un cotxe amb unes determinades prestacions i uns determinats nivells de contaminació que no seria aquest el cas. Die Testmanipulationen an Dieselmotoren bedeuten für Volkswagen ein moralisches und politisches Desaster. Aquest és el centre tecnològic del Ministeri de Defensa a Madrid, en què es fan homologacions oficials d'emissions de vehicles. És un laboratori en què les condicions estan molt controlades i els vehicles han de seguir un cicle de funcionament predeterminat per la normativa europea. Els cotxes de Volkswagen ara en qüestió tenen una aplicació informàtica que detecta que es troben en un d'aquests laboratoris i activa un mecanisme que redueix les emissions. La diferència respecte a les emissions que fan aquests cotxes a la carretera és de 40 vegades més, en el cas dels òxids de nitrogen. Els experts independents que ho van descobrir ho van fer en una prova en carretera. Este problema no se hubiera detectado nunca en un laboratorio con las pruebas que hacemos. La única manera será incorporar las emisiones en conducción real, como he dicho antes, para evitar este problema, lo cual no quiere decir que surjan otros. L'afer dels motors manipulats està suposant una forta crisi en el grup Volkswagen. El 29 de setembre es reunien a Wolfsburg 20.000 treballadors per sentir com el nou president de la companyia els deia que la sortida de la crisi serà dolorosa. De moment s'ha anunciat una retallada de 1.000 milions d'euros de les inversions del grup que aspirava a desbancar Toyota com a líder mundial.
Volkswagen quería ser el número 1 a nivel mundial, ya casi lo estaba consiguiendo este año, superar a Toyota. Era el gran objetivo de su estrategia del 2018. Evidentemente, si ante este problema ya tiene una incertidumbre en cuanto a las ventas que puede llegar a tener en el resto del año y en el año siguiente. Yo pienso personalmente que todo va a depender de la rapidez de respuesta que tenga, es decir, y de lo satisfecho que quede el consumidor a medida que vaya llamando y bueno, vaya donde tenga que ir y le hagan las modificacions correspondientes. El més gran responsable de la contaminació a les ciutats és el transport. La Unió Europea va apostar per lluitar contra el canvi climàtic limitant les emissions de CO2 i això va estimular el desenvolupament dels motors dièsel. Però quan un motor dièsel emet poc CO2, automàticament augmenten les emissions d'òxid de nitrogen. A l'àrea metropolitana de Barcelona se superen de manera persistent els nivells màxims d'òxids de nitrogen de 40 micrograms per metre cúbic de mitjana. En el cas de l'Eixample, l'any passat les emissions d'aquests òxids van ser de 52 micrograms. A Sabadell van ser de 43 micrograms i a Terrassa 44. Los óxidos de nitrógeno son tanto óxido de nitrógeno como dióxido de nitrógeno y lo que producen es, al estar en contacto con el ser humano, principalmente la vía de contacto es la respiratoria. Entonces producen un daño al contacto directo, una inflamación de las vías respiratorias, una dificultad al respirar, mucosidad, toda expectoración. Pero al ser gases también tienen la propiedad de ser absorbidos y no de estarse en contacto puramente con las vías respiratorias y los pulmones. Al ser absorbidos pueden viajar por el organismo y esto puede producir inflamación en diferentes órganos o sistemas y eso se puede traducir en otras enfermedades. Sí se presenta un 3% de incremento en la mortalidad dependiendo del caso de concentración, de pico brusco de concentración. Es que evidentemente si tú tienes una reglamentación donde se incide más en el CO2 y quizá en su momento menos en el óxido de nitrógeno y en las partículas, claro, también las empresas también buscan su beneficio, porque meterte en una nueva tecnología que reduzca el óxido de nitrógeno y además las partículas, eso supone invertir cantidades importantes de dinero. A la Universitat Politècnica de València hi ha el centre tecnològic més important d'estudi dels motors d'Espanya. És el centre de motors tèrmics que dirigeix l'enginyer Francisco Pairi. Aquí treballen un centenar d'especialistes que reben encàrrecs de les multinacionals de l'automòbil per millorar els motors, gairebé sempre en matèria d'emissions contaminants. Esto es la típica sala de pruebas de ensayo de motores. Esta es muy particular porque es un motor monocilíndrico de investigación. Estamos desarrollando un nuevo motor para un fabricante. Entonces, básicamente es una periferia de cosas alrededor del motor para medir caudal de agua, caudal de aceite, temperatura, en fin, todos los parámetros medidos con mucha precisión. Esos son los cables que van a los instrumentos. Los gases de escape del motor, como un tubo de escape, se saca una sonda, esa sonda se lleva a un aparato y ese aparato registra los contaminantes más importantes. Si estamos en motor diésel medimos partículas, humos. Ojo, ojo, porque esto es muy importante. Las cantidades que se miden son ridículas, ridículas. Es decir, aquí entras fumando y estropeas los aparatos. A fora de la sala hi ha tots els monitors en què s'analitzen les dades que genera cada prova. A Europa hi ha veus molt crítiques en les proves d'homologació que es fan als vehicles. Diuen que poden arribar a treure retrovisors per disminuir la fricció, inflar les rodes amb un gas especial o tapar les arestes amb cinta adhesiva. Així poden donar unes dades de consum molt allunyades de la realitat de la carretera. No es que se hagan trampas, es que si la norma te dice que vaya usted con espejo, tienes que poner los espejos. Si no te dice nada, tú los quitas. Y si te lo dice, pues los pones. Es decir, tienes que cumplir la normativa, y ser todo lo listo que puedas con la normativa. Y entonces, porque la gente que hace la normativa tampoco es tonta. Entonces, pone una normativa sensata. A diferència dels Estats Units, les proves que es fan a Europa no tenen una comprovació final per part de l'administració. És la poderosa indústria de l'automòbil la que encarrega a empreses homologades la realització de les proves. Ara hauran d'adaptar-se al nou sistema d'homologacions que la Unió Europea preveu posar en marxa l'any que ve. Y lo que pretenden es hacer un ciclo estadísticamente aleatorio, que es coger el coche y pasearse por ciudad. Pero claro, eso tiene muy mala solución, porque si eso se hace, un coche pasará a la norma porque ese día la circulación está bien y otro coche no pasará a la norma porque la circulación está mal. Y entonces es mucho mejor hacerlo en un banco de rodillos con todo controlado, perfectamente controlado, o en un sitio perfectamente controlado. Y eso no es exactamente la utilización normal de un vehículo. El nou president de Volkswagen ha dit que no s'aturaran els nous projectes que el grup té més a punt. Com a novetat, s'ha anunciat una versió elèctrica del model Phaeton de Volkswagen. Potser és indicatiu d'una reorientació de l'estratègia industrial del grup,
ara que molts experts afirmen que el motor dièsel pot haver arribat al seu final. La incertesa del futur de Volkswagen afecta inevitablement SEAT, malgrat els esforços del govern espanyol i de la Generalitat per afirmar que es mantindran els plans d'inversió de 3.300 milions a Martorell per fabricar 4 nous models en els pròxims 2 anys. Que el programa de inversiones previsto para España no tiene ningún tipo de alteración y, por tanto, se va a llevar a cabo. Junto con la aportación que harán las comunidades autónomas respectivas, conformarán un paquete de ayuda que va encaminada justamente a la innovación que incorporan estos modelos. Són línies d'ajut i de suport no com a conseqüència de la crisi, sinó per garantir i mantenir la inversió. El que no podria passar és que articuléssim ajuts públics per tapar el forat que ha generat Volkswagen. El que farem serà donar suport a les inversions de Volkswagen i SEAT, com hem fet sempre d'altra banda, i evidentment tenint present que aquesta és una inversió molt important que inicialment estava prevista pels propers 5 o 6 anys i que haurem de veure també com es concreta. Cuando eres una filial y digamos no vital dentro del grupo, pues lo tienes peor, ¿no? Pero bueno, también yo creo que el problema ha venido no de SEAT, sino ha venido desde otro sitio, ¿no? Entonces yo creo que también en ese sentido no se le puede culpabilizar a SEAT de lo que está ocurriendo. En este caso, Volkswagen nos ha dado la oportunidad de detectar un problema más en la cadena de problemas y tenemos que incidir en mejorar la regulación y mejorar cómo se detectan estas emisiones. Pero hay otros problemas que tenemos que atacar también. Es el uso del vehículo motorizado, que tal vez es demasiado en las áreas urbanas, y otro es que las regulaciones tal vez son muy permisivas cuando pensamos en salud. Toni Pons, el propietari del Beetle vermell, és també un destacat advocat. Com a afectat i com a advocat està a l'espera de la proposta que Volkswagen farà als seus clients per adequar els seus vehicles, però ja té pensada la seva estratègia jurídica. El cotxe no és aquell cotxe que em van anunciar a mi. Per tant, jo tinc l'acció de nul·litat, que vol dir, senyors de Volkswagen, aquí tenen el cotxe i vostès tornin-me els diners. Aquesta és la possibilitat que jo crec més encertada i aquesta és la possibilitat que plantejo portar endavant jo i que és la que estic recomanant també perquè és la més encertada i és la més justa també. La Fiscalia de l'Audiència Nacional ha obert una investigació sobre el frau de Volkswagen, seguint el camí ja iniciat a Alemanya, França, Itàlia i els Estats Units. A tota Europa hi ha 8 milions de vehicles afectats. A més, el grup haurà de pagar multes a les administracions públiques. Els càlculs sobre els costos de la crisi arriben a 30 o 50.000 milions d'euros. La reputació de la marca quedarà molt tocada i el ressorgiment que desitgen els seus empleats és del tot incert. A Catalunya el sector del vi està molt atomitzat. Destaquen, però, algunes grans empreses com Castell del Remei, un dels cellers més importants de la DO Costers del Segre. Tomàs Cosiner n'és el propietari i coneix molt bé aquesta indústria que ven, sobretot, una experiència al voltant del vi. L'hem entrevistat i hem pogut veure també l'aposta que fa per la producció de vins d'altura de qualitat. Al Pla d'Urgell hi ha una de les finques agrícoles més antigues de Catalunya. Coneguda sobretot per la producció de vi, Castell del Remei fa més de 2 segles que va començar la seva activitat. La família Girona, promotors del Canal d'Urgell, que va transformar l'economia de la zona, n'eren els propietaris fins que a principis dels 80 va passar a mans de la família Cosiner, pagesos i fabricants de maquinària agrícola de la comarca. Un dels fills, Tomàs Cosiner, de seguida es va especialitzar en aquest negoci i va tornar a fer gran el celler, el segon en dimensió d'una de les denominacions d'origen de Catalunya més heterogènies, Costers del Segre. Costa molt que els vins catalans estiguin a les taules dels restaurants i que s'acabin consumint. Aquest any, em sembla que per primera vegada, l'any passat es va aconseguir que els vins catalans fossin els més consumits, però encara hi ha molt pes, no? Jo crec que encara hi ha molt recorregut per davant. De fet, tots aquests anys que he viscut dintre el món del vi,
introduir un vi de Lleida a Lleida era una quimera, quasi com que diu, era quasi ben impossible. Poquet a poquet va anar responent la restauració. Han passat aquests 30 anys, avui no hi ha restaurant de Lleida que no tingui 10 vins de Costers del Segre a la carta. Vol dir que anem en positiu. Clar, perquè igual la gent abans tenia la idea aquella del vi de casa, que era una mica aspre. Ara sembla que no se'n facin de vins dolents, no? Tothom sembla capaç de fer... Sí, la veritat és que cada vegada el món de l'enologia, l'enòleg, la tecnologia que s'ha aplicat als cellers ha fet que la qualitat ha pujat molt, o sigui, no hi ha vins dolents. Avui la competència és molt gran. Avui no sol venem la qualitat del vi, que també, sinó que tenim de vendre tot un entorn alrededor del vi. Tenim de vendre una pel·lícula, tenim de vendre una forma de fer, unes historietes, tenim de destil·lar algo diferencial respecte a la resta, que és molt difícil. Estem parlant de 600 cellers a Catalunya sol. Aquest és el repte de qualsevol bodeguer, no sol fer el millor producte del millor raïm, perquè realment el repte està amb el raïm i amb el producte, sinó després també sàpiga el vestir-lo, comercialitzar-lo. O sigui, el vi és un ben tangible, no és aquest és més bo que aquell, perquè a tu t'agrada més aquell, a mi m'agrada més l'altre. I vendre intangibles és justament el que fa el paisatge de Comabarra, al Vilosell, davant d'un grup de prescriptors americans. En aquest poble de les Garrigues, a més de 650 metres, va ser on Tomàs Cosiner va començar una aventura més personal. Fa 12 anys va deixar temporalment Castell del Remei i va engegar un celler en aquestes terres que coneixia bé, perquè només a 4 quilòmetres, a la Pobla de Cérvoles, els Cosiner ja havien experimentat amb vins d'altura. Què va ser el més difícil de crear aquesta nova marca, que estem parlant del vi Vilosell, i quants anys va trigar en fer rendible aquell celler? És a dir, què ha estat el més difícil d'aquella aventura abans de tornar a Castell del Remei, després? Bueno, el més difícil és prendre la decisió, no? El més difícil és decidir això, deixar un negoci que estava funcionant molt bé en aquells moments i muntar-me un nou negoci, i una mica ve d'aquesta necessitat de fer petites coses, no? O sigui, quan el món del vi, quan és molt gran, es converteix en una empresa, se converteix en requereix uns recursos de personal i d'estructura que al final estàs cada vegada, com a director o com a propietari, més distanciat de lo que és la pròpia elaboració, no? Nosaltres hem aconseguit la rendibilitat justament l'any passat, que retorn, que hi ha beneficis, diguem-ho així, evidentment hi ha amortitzacions i altres efectes que s'han anat produint, però realment és un tema a molt llarg termini, no? De fet, la dificultat al principi és trobar els recursos, és decidir com, de quina manera. Nosaltres, en el meu cas, l'avantatge és que jo ja coneixia el mercat, coneixia molta gent que em va donar la confiança. Clar, perquè el que és també molt difícil en el món dels vins és la distribució, no? És on fas arribar aquells vins, qui te'ls compra, i si també entres en la gran distribució, no hi entres. Els seus vins, on es mouen? Bueno, tens d'optar una miqueta, no? O sigui, tu pots crear vins pensant en una distribució a nivell de supermercat, o pots crear vins creant una distribució molt més tancada, que és la restauració i el que és la botiga especialitzada, que és l'hostaleria en general, no? El fet de decidir tindre sol com a client el restaurador i la botiga especialitzada limita el que és les possibilitats en quant a creixement, però evidentment també et dona molt més prestigi i molt més nom. Del 1.100.000 ampolles que produeixen l'any, un 95% es ven a través de les enoteques i la restauració. A tot el grup hi treballen un centenar de persones. Té molt clar que el sector vitivinícola ha de ser un dinamitzador d'aquestes comarques, amb pobles ocupats els estius i els caps de setmana, i d'on la majoria dels joves marxen. Per això també estan vinculant el turisme al negoci del celler amb l'explotació d'un petit hotel al mateix poble. Un element més per vendre l'experiència del vi. Vostè comença una aventura pròpia el 2003, vol dir que de 12 anys, 7 se'ls ha passat de crisi i torna a agafar les regnes d'aquesta casa més gran, diguéssim, dels seus vins, en un moment que aquesta casa deu haver passat també 7 anys de crisi, no sé com se la va trobar. Com tot el sector. Però vull dir, com han anat aquests anys? Com han passat vostès aquesta crisi, que es diu que és una de les més profundes que potser encara estem tenint? Jo us diré que probablement el sector del vi sigui el que hagi patit menys aquesta crisi, i sobretot si tenies una plataforma d'exportació forta. O sigui,
els mercats internacionals i el mercat del vi és molt estable. El gran avantatge, jo crec que és un dels grans actius de les bodegues, dels cellers, és que no tenim dents de serra des d'un punt de vista de comercialització, o sigui, no venem molt un any i poc un altre. Sí que hi ha hagut una crisi evident, ha canviat el sector, ha canviat el mercat, els vins, la gent espera coses més econòmiques, han baixat 3 escalons en aquest aspecte, els elaboradors cada vegada fan més bon vi amb preus més econòmics i, per tant, sí que ha canviat una mica el món en general, no? Un món que coneix bé, perquè els seus vins arriben a 40 països de 5 continents. Exporten un 60% de les ampolles. Controlen directament 170 hectàrees, la meitat de la producció. L'altra meitat prové de pagesos amb els quals fa anys que hi treballen. Tomàs Cosiner ja ha viscut 32 baremes i s'ha convertit en un dels grans empresaris del vi de Catalunya gràcies, sobretot, a l'experiència i a la voluntat de continuar innovant. Penso que en el món del vi queda tot per descobrir. O sigui, com més n'hi saps, més te'n dones compte que falta per conèixer. O sigui, és molt de contacte amb la terra i cada vegada més el tema del sentiment, no? De com comunicar-se amb els ceps, diguem-ho així, no? De moment comercialitza uns 40 vins de 4 cellers, 3 de Costers del Segre, Castell del Remei, Cérvoles i els que porten el seu nom al celler del Vilosell. I Cara Nord, l'últim projecte de la denominació Conca de Barberà. Exportar la marca a d'altres ciutats del món o crear un espai per inversors en cinema. Són algunes de les apostes econòmiques de futur del Festival Internacional de Cinema Fantàstic de Catalunya, que van més enllà de l'allargament de la temporada que suposa un esdeveniment així per a una població tan turística com Sitges. Sitges viu del turisme. Un 80% dels seus habitants es guanya la vida directa o indirectament, gràcies als visitants que venen de fora. Li passa com a Venècia, Caen o Sant Sebastià, ciutats totes elles que van creure que una bona manera d'allargar la temporada turística podria ser muntar un festival de cine quan s'acaba l'estiu. El certamen de Sitges s'ha posicionat com el millor del món en gènere fantàstic, gràcies a la quantitat i la qualitat de les pel·lícules, sobretot independents, que s'hi poden veure. Ara, a punt de complir mig segle, busca anar més enllà. Hem de crear al voltant de l'oferta de programació cinematogràfica un espectacle. Vens a Sitges el dissabte i trobes una Zombie Walk que és únic, com Rick Baker, 7 Oscars de Hollywood per maquillatge, ens deia que al·lucinava amb això. I volem desenvolupar un projecte d'internacionalització. El Festival de Sitges ha rebut peticions de diverses ciutats que volen importar aquest esdeveniment. L'interès parteix tant de països llatinoamericans com europeus. Expandir la marca servirà també per atreure més visitants estrangers que vulguin venir cap a Sitges, un festival que també és molt ben valorat pels professionals del sector. En destaquen que hi ha més oportunitats d'establir contactes entre guionistes i productors que en altres festivals que són molt més grans. I que cal per aconseguir vendre el producte? Sobretot, talent. Realmente si un chico quiere hacer, una chica quiere hacer una película, lo que debe hacer es un corto o un tipo de teaser o demostración donde demuestre que tiene una voz única y un talento único para hacer algo diferente a lo que ya se hace. Ahora mismo en este festival, por ejemplo, pues hay una chica que estuvo en otro festival antes en Austin y gracias a que en Austin vio su corto Guillermo del Toro, acaba de fichar con unos agentes y managers más importantes de Hollywood. Y es una chica española y es su primer corto. Pero realmente si haces tu trabajo y logras que la gente lo vea, pues yo creo que les oportunitats estan ahí. Aquest any, per primera vegada, el festival ha volgut propiciar els contactes de manera activa entre guionistes i productors a través del Sitges Film Hub, una plataforma nova en què directors novells tenen la possibilitat d'exposar el seu projecte en només 7 minuts davant de possibles compradors. La convocatòria ha superat les expectatives de l'organització, que s'esperava una trentena de propostes. Finalment s'han superat les 150. A més, hi ha una plataforma online oberta tot l'any per facilitar posar en contacte els promotors de les pel·lícules amb possibles finançadors. Desde el minuto 1 o antes, o sea, desde el principio de todo, tener claro cómo la vas a vender, cómo la vas a distribuir y cómo vas a hacer que esa película llegue a salas. Porque si a veces el problema también es que nos centramos mucho en este guión es increíble, esta peli se tiene que hacer, esto se tiene que producir y piensas solo en hacer la película, pero yo creo que es básico para cualquier productor que desde
desde la fase del guión ya estés pensando, oye, aquí tengo antes que nada encontrar un distribuidor que le guste el proyecto y que me asegure que la va a estrenar, cómo la voy a vender, de dónde voy a sacar el dinero para publicidad. Sitges és un gran aparador publicitari per a les pel·lícules del gènere i compta amb un pressupost de més de 2 milions d'euros, un 40% dels quals són diner públic, aportat per la Generalitat, l'Ajuntament de Sitges i el Ministeri d'Educació. La resta procedeix de patrocinadors com Gas Natural, Moritz o Torres i del lloguer d'espais publicitaris. La recaptació per entrades és una altra de les partides d'ingressos important. Aquesta edició s'ha aconseguit un increment del 25% gràcies a la venda de packs i abonaments i al fet que s'ha obert una quarta sala d'exhibició. L'objectiu per l'any vinent és continuar batent rècords. I, sobretot, el proper projecte que considerem fonamental perquè el Film Hub tiri endavant és crear per l'any que ve un fòrum d'inversors ben pensat, ben estructurat, on hi hagi una selecció molt ben acurada de projectes amb els inversors especialitzats en el sector de la indústria cinematogràfica perquè aleshores les possibilitats que aquests projectes tirin endavant siguin molt més realistes. Qui vulgui produir una pel·lícula a Espanya cal que no s'espanti fàcilment. Les xifres poden arribar a ser esgarrifoses. Només la meitat de les pel·lícules produïdes aquí arriben a estrenar-se algun dia. Un sector aquest, doncs, que és apte només per a veritables amants de les sensacions fortes. El consum de menjar preparat no para d'augmentar i reduir la sal i el sucre de la nostra dieta, tal com recomana l'Organització Mundial de la Salut, és cada cop més difícil. La setmana que ve els explicarem com hi ha una part de la indústria alimentària que investiga per oferir productes que nodreixin i no perjudiquin la salut. Però no tothom està en la mateixa línia i hi ha qui proposa pressionar, si convé, gravant amb impostos. Recordin que som a Twitter i a Facebook. Fins dimecres.